Un bon dia l'avi em va ensenyar, de Pere Bernat. Sovint penso en el meu avi. Era bomber, dels que neixen així, per més que compleixin anys o estiguin de vacances, sempre ho són. Jo ara tinc 10 anys, i l'avi ja fa uns mesos que va marxar. Recordo que sempre estava treballant, estigués on estigués. L'he vist treballar de cuiner, lampista, mecànic, paleta, també de monitor de muntanya i fins i tot d'infermer. Quan el meu pare no sabia de qualsevol cosa, sempre trucava a l'avi. A més, he sabut que si trobes quelcom impossible de fer, a l'avi se li acudirà alguna idea esbojarrada, com una idea de bomber. Ell deia que els bombers s'han de saber fer de tot perquè les veuen de tots els colors i així, per cada cosa que m'ensenyava, en sabia una anècdota o aventura. Per això trobo a faltar escoltar l'avi i per el mateix motiu sé que tot el que no s'aprèn d'un relat en 2 dies és oblidat. El meu avi era un senyor especial, alt com les portes i ample com els armaris. Tenia els cabells mal repartits, quasi tots els tenia a les galtes. Ell sempre deia entre riures que amb l'edat els cabells es cansen i baixen del cap a la barba. Tenia els ulls marró clar, protegits per unes celles grosses com la gespa i blanques com la neu. Calçava una mirada calmada i amb només mirar-me sabia el que volia. Diuen que si vius prous anys pots veure qualsevol cosa als ulls de les persones. I en els ulls del meu avi hi podia veure milions d'històries com la que ara us explicaré. Ja no recordo ben bé el dia, però mai se m'oblidarà l'olor a fulles mullades que entrava per la finestra del menjador i les ganes d'abrigar-se que acompanyaven els dies de pluja. La mare feia, al xup-xup, un brou que cridava a taula mentre el pare arreglava la calaixera que portava mesos al traster. «Què fas, Pere?», em va preguntar l'avi mentre s'acostava. Jo mirava el batibull del vespre mentre divagava pensant en tot i res, com acostumava a fer esperant al sopar. «Avi, et puc fer una pregunta?», li vaig contestar sense mirar-lo i mentre retenia un concepte que m'intrigava. «Esclar, Pere, què vols saber?» «Com hi van les persones al cel quan moren?», vaig preguntar estranyat i confós mentre mirava la finestra, tot posant-me la mà a la barbeta. L'avi va respirar profundament i es creuà de mans mentre tancà els ulls. Semblava, per com callava, que li hagués fet una malifeta. Sempre tenia contestacions per tot i mai es deixava un somriure, però en aquell moment, seriós i en silenci, es creà una boira entre nosaltres i per tota la sala que em neguitejava. «Pere, t'explicaré una història que t'ajudarà a entendre». Carregà el pit d'aire, de llàgrimes als ulls, i em digué: «Fa 3 anys i 7 setmanes estàvem sopant al parc de bombers quan ens va interrompre un crit entre 2 sirenes que deia que hi havia foc a un bloc de pisos. 20 bombers, de totes les edats i categories, vam córrer per les escales. Ens vam llançar per les barres per arribar ràpid als camions. D'alguna manera, mentre ens vestíem, podíem sentir que aquell foc era diferent, com un mal pressentiment. Tothom corria endreçats en el caos i en un obrir i tancar d'ulls ja érem de camí. Les sirenes dels vehicles cridaven als barcelonins que s'apartessin i que ja arribàvem. 20 bombers sincronitzats i preparats per actuar ens vam quedar palplantats a l'arribar l'incendi. L'edifici havia estat engolit per les flames. De tots, només un bomber va cridar. Vestia casc blau i manava sense parar que ningú entrés. Cridava i cridava: «Atac defensiu! Distància de seguretat! Estructura inestable!» Però anys de servei i d'entrenament no et preparen per actuar sempre correctament. Alguns bombers diuen que sí, que hi havia algú a la finestra, i d'altres diuen que no. Però d'una família de 20 bombers, ningú va veure córrer en Joan Carles fins que era a la porta decidit a entrar. Cada pas que s'endinsava el nostre amic i company Joan Carles, un dels nostres arrencava a córrer per aturar-lo. I quan érem a prop de l'edifici, podíem sentir la calor del foc. L'edifici s'enfonsà. Només si ho vius, saps com poden passar de lents els segons. Només si ho vius, saps el mal que et fa el cos quan aguantes la manguera amb força, aixeques pedres i treballes sense descans fins a trobar el teu amic, company i germà. Vam treballar sense parar, però en Joan Carles ja no hi era. Només hi havia un pobre senyor gran, malferit i una bola de llum embolicada, amb una jaqueta negra i groga que vestia el nom de Bombers de Barcelona. Vaig recollir aquella esfera amb les meves mans i com si fos una llanterna, il·luminava cada pas que feia al carrer, lluny de la runa i acompanyat de tots els meus companys. Ens vam reunir els bombers per esbrinar què era aquella llum. Cap de nosaltres ho va reconèixer, però tots sabíem que era un estel. Una estrella a les meves mans que s'apagava per moments. Vaig cridar a tothom que havíem d'actuar i que no podíem deixar que s'apagués aquí a la terra. En Jaume va proposar estirar l'autoscala tan amunt com poguéssim per acostar-nos al cel, però no era suficient. En Joaquim va proposar llançar-lo amb força, però cap de nosaltres arribaria tan lluny. En Lluís va dir que anéssim corrents a l'aeroport, però la llum no li quedava temps. Quan més la miràvem, més es fonia. Ens vam mirar tots amb tristesa i la llum de l'estel bategava cada vegada més lentament.
Llavors, en un acte de desesperació i acompanyat de l'Alfons i en Sergi, li vaig posar l'estel a aquell senyor gran i malferit. Aquest, només veure'ns, va sentir amb el cap alhora que amb veu agònica va dir: «Vaig cap al cel. Deixeu-me que me l'endugui». Aquella nit ningú va dormir, ningú va parlar i tots miràvem al cel mentre buscàvem el nostre amic. Aquell estel que vèiem com s'apagava a les nostres mans. I t'asseguro que aquell senyor gran i malferit va complir la seva promesa, perquè encara avui, cada nit que des del Parc de Llevant mirem al cel, allí està el nostre estel i company Joan Carles, amb qui també ens ho passàvem. Un bon dia el meu avi em va ensenyar com un amic arriba al cel per mai deixar de brillar. Peter Pantera.